setembre estrena Merlí. Que s'havia de passar pàgina al minut 3, el córner, la passada de Neymar per Messi, Messi amb l'exterior i barraca de Messi, gol del Barça, gol de Messi al minut 3 de la primera part, Barça 1, Celtic. Neymar amb Messi, la paret boníssima, Messi de nou per Neymar dins l'àrea, Neymar per Messi, Messi! Messi, barraca de Messi, gol del Barça, gol del millor, gol del Barça, gol del millor futbolista del món i carrabil del Madrid, perquè Leo Messi continua sent i serà el millor futbolista de tots els temps. Gol del Barça, gol de Messi, minut 27 de la primera part, Barça 2, Celtic 0. Cinquè 2, li deixarà Neymar, minut 3 de la segona part. Cama dreta, cama esquerra, cama dreta, cama esquerra, cama dreta, cama dreta, cama dreta, Neymar! La pilota! ¡Quin xicharro! Urrei Neymar! El xut de falta amb l'interior, brutal, sensacional, potent, dur a dalt, no ha pogut arribar al porter de Brice i golaç de Neymar. Minut 4 de la segona part, Barça 3, Celtic 0. Jordi Alba, la passada per Neymar. Neymar deixa que la pilota li passi entre cames, fa la centrada Neymar, Andrés Iniesta! ¡Chicharro! Xau gol! Xau gol! ¡Quin xicharro! Gol de Fuentealbilla! Gol d'Andrés Iniesta! Golaç d'Andrés Iniesta, la centrada per l'esquerra, la volea d'Andrés Iniesta tal com venia i barraca del Barça. Que bé l'ha posat Neymar, que bé l'ha empalat Iniesta, quin golaç del Barça, és el quart al Camp Nou, és un festival de Champions, Barça 4, Celtic 0. La passada de Messi, entre línies, la passada per Luisito, la passada per Messi, gol! Hat-trick! Gol de Messi! Hat-trick del millor del món! Golaç del Barça, combinació perfecta, combinació letal, contra descomunal de l'equip de Luis Enrique i barraca de Leo Messi, hat-trick de Messi, el Barça fa el 5è, això ja és un festival, Barça 5, Celtic 0. Neymar per Luisito, el control a mitja bola! Luisito Suárez. Passada
brutal per Luisito. Luisito la controla amb el pit. Es gira Luisito i barraca de l'Uruguaixo. Gol de l'Uruguaixo. Quin golaç de Luisito Suárez! El trident té molt poder. El trident té molt poder. El trident és poderós. El trident té molt poder. El gol de Messi Té molt poder. El gol de Neymar Té molt poder. El gol de Luisito Té molt poder. El trident té molt poder. Tacata. El trident té molt poder. Tacata. El trident és poderós. El trident té molt poder. Tacata. El trident té molt poder. El trident té molt poder. El trident és poderós. El trident té molt poder. Minut 30. Barça 6, Celtic 0. Ja està, observa la passa Messi. Messi al lado dins l'àrea. Gol! Barça 7, Celtic 0. Pobre Miravet. Redondo Font-li! Miravet plorant a casa.